Bé, avui tenim amb nosaltres en Neil Harbison. En Neil, tot i el seu nom i el seu cognom, i això sempre que la primera vegada el presenten es porta una mica sorpresa, ell és català. Sí? Parla català, per tant, allò algú l'anglès i tal, no, tranquils, no patiu. Vale? Parlarà en català. I ella ens ve a parlar d'un món nou, que és el tema dels cíborgs, que és el ciborgisme, del qual ell és un dels principals representants. Sí? I això principalment perquè a partir d'aquí, tots aquells que estigueu interessats, doncs pugueu encaminar el vostre treball final de carrera cap a aquest món, cap a aquest sector, i en col·laboració amb la seva fundació doncs pugueu desenvolupar doncs això, el vostre projecte final de grau, projecte de màster, etc. No us presentaré en Neil, perquè això ja ho deixaré que us expliqui ell, sí? Qui és, què fa i què fa la seva fundació. I res més, espero que us agradi. Farem uns 40 minuts més o menys de presentació, després passarem al torn de preguntes per si algú li vol preguntar alguna cosa. D'acord? Doncs gràcies per venir, Neil, i per el teu temps i tot teu. Vale, gràcies. Bueno, jo de petit, quan estava a escola, a primària, vam detectar que a mi em costava molt diferenciar els colors i vam anar al metge, i llavors el metge va veure que, bueno, que tenia un greu problema amb els colors perquè els confonia, i em va dir que era daltònic. Però van passar els anys i doncs, vam veure que realment els confonia molt, vam tornar al metge i el metge va dir bueno, és que ets molt, molt daltònic. I llavors aquest nivell de daltonisme va anar pujant i pujant fins que em van diagnosticar molt, molt, molt daltònic. Però doncs, als 11 anys vam anar a un especialista i vam veure que no era daltonisme, sinó acromatisme, que és una condició visual molt rara, la qual vol dir que només veig en blanc i negre. O sigui, no és que confongui els colors o que no vegi alguns colors, sinó que jo només veig la vida en escala de gris. No he vist mai un color i no sé què és un color visualment, perquè per molt bé que algú m'ho expliqui, si no has vist mai el color, és molt difícil saber què és un color. I l'altra cosa que va dir el metge és que no tenia solució, que jo mai a la vida podria percebre els colors i que, per tant, que m'acostumés a viure en blanc i negre i que m'ho oblidés del color perquè no hi hauria solució. El que passa és que és impossible ignorar que el color existeix encara que no vegis el color, perquè el color es fa servir constantment a la vida quotidiana i a la societat. Blue Tag, Bluetooth, Pink Panther, pàgines grogues, per tant, són elements que cada dia a la teva vida van apareixent i saps que el color existeix encara que no el puguis percebre. Fins i tot està a cognoms de persones, Gordon Brown, el seu cognom té aquest color que a mi em fa pensar en què és el color brown. Pink Floyd, que no té res a veure amb colors, però també té un color. Quan feu servir el color com a codi, que encara és més complexa, vosaltres sabeu quina és l'aigua calenta, quina és l'aigua freda. Jo no ho puc saber, simplement amb codis de colors. Quan el color es fa servir com a codi, encara és complexa. Si vas a São Paulo encara pots saber-ho per les escales de gris, però si vas a Tòquio és molt complicat només saber on anar si no veus els colors. L'altre fet quotidià és quan feu servir el color per descriure les persones. Una dona, si algú em diu, has vist una dona amb pèl roja, amb ulls blaus i vestida de rosa? Jo no sé absolutament res, no sé si l'he vist aquesta persona, perquè només sé que la dona té cabell, que té ulls i que no va despullada. O sigui, no tinc cap més informació. Per això jo volia percebre els colors, perquè aquí també hi ha una altra situació que em fa quedar en ridícul, perquè jo no sé quin país és quin. Si per mi aquests tres països comparteixen exactament la mateixa bandera, tot i que tenen colors diferents, perquè amb escala de gris tenen el mateix to. És per això que jo volia percebre els colors, encara que no pogués ser físicament. I vaig estudiar batxillerat artístic. La primera cosa que em va dir el meu tutor quan li vaig dir que no veia els colors, em va dir literalment, així què collons hi fots aquí? I em va dir això. O sigui, no puc fer el batxillerat en escala de gris, i llavors em van deixar fer la selectivitat també en escala de gris, per tant, vaig fer tot el que era batxillerat artístic, però sense fer servir els colors. I aprenent què era el color. El que més em va interessar del color va ser això, que al llarg de la història hi ha hagut relacions entre color i so, des de Newton sobretot, però abans de Newton també els grecs van relacionar els colors amb sons perquè notaven que hi havia alguna espècie de relació, i de fet tots dos elements són freqüències. El color es pot medir per freqüències i el so també. Per tant, a l'hora de tocar el piano, quan jo estudiava música, doncs relacionava doncs que realment hi havia una connexió entre les freqüències del so i el color, i era l'únic punt de contacte que tenia amb el color. I llavors, quan vaig anar a estudiar composició musical a Anglaterra, vaig anar
a una xerrada sobre cibernètica i allà vaig veure que la cibernètica de fet es podia fer servir per extendre sentits, que això era algo que no havia sentit mai. O sigui, nosaltres podríem fer servir, l'Adam Montana em va parlar de com es pot fer servir la tecnologia per extendre sentits o per també compondre música a través de tecnologia, i aquesta xerrada em va inspirar a proposar-li de començar un projecte per tal de, que jo pogués extendre els meus sentits i pogués percebre el color d'alguna manera. I llavors vam començar aquest projecte i el primer era preguntar com volia percebre el color. I el més lògic era que jo escoltés el color. Podíem fer servir un altre tipus de sentit, com tacte, traduir els colors en una espècie de traductor de tacte que vibrés quan jo posés la mà per sobre el color, o algun altre tipus de unes ulleres, potser amb un visor que em donés la informació del color que tenia davant, però jo volia escoltar-los perquè era realment el que més lògic semblava. Per tant, el que vam fer va ser crear un iBorg, un ull electrònic, que em permetia escoltar els colors que tenia davant. El primer model era una càmera, una webcam, connectada a un ordinador de 5 quilos amb un software que traduïa els colors que tenia davant i que me'ls deixava escoltar amb uns auriculars. Per tant, el primer problema bàsicament va ser acostumar-me al so dels colors. El que vam fer va ser una transposició de la llum a so, o sigui, baixar el color 40 octaves, o sigui, la freqüència de colors baixa 40 octaves fins que llavors es converteix en una escala de sonora. O sigui, si transposes la llum visible dels colors a so i cap dins de menys d'una octava. Per tant, va perfecte perquè llavors tens un color, un so, una nota per cada color. Vaig començar amb colors bàsics, només 6. Jo, si tenia un vermell davant, sentia un fa, que era la nota més greu. Si tenia un blau, era un do sostingut. Jo no sabia diferenciar les notes, per tant, m'ho vaig haver d'aprendre amb unes targetes, i aquesta informació doncs, la vaig anar aprenent fins que el cervell es va acostumar i ja va ser natural i no havia de pensar un fa és un vermell, un do és un blau, sinó que era automàtic. El que passa és que les primeres setmanes van ser 5 setmanes de mals de cap, perquè era informació nova constant, i jo vaig decidir no deixar d'escoltar els colors, o sigui, volia que fos permanent perquè volia que es convertís en un nou sentit. No volia fer servir l'ull electrònic com una eina, sinó que volia fer-ho servir com una part del meu cos. Per tant, des del 2004, des del 22 de març, que no m'he tret l'ull electrònic i que he estat escoltant colors contínuament, però hem anat avançant amb el software i després amb el xip. L'objectiu era percebre 360 graus, o sigui, 360 notes, i aquí vaig arribar al 2007, al cap de 3 anys d'escoltar colors, doncs vaig arribar al punt en què podia percebre 360 microtons, que són 360 notes dins d'una octava, un per cada grau del cicle cromàtic, i bueno, sona així. A veure si se sent. En aquí surt l'àudio, ara? Vale. Sona entre aquestes variacions d'aquestes notes. Hi ha gent que fins i tot els seus ulls sonen així. Bueno, va pujant, són unes sinusoidals. Clar, acostumar-se a aquests sons al principi va costar, vaig tardar 5 setmanes. Era bastant desagradable perquè a més és constant. Això va ser el primer xoc de que els colors estan a tot arreu i que sonen constantment. Per tant, això no m'ho esperava, de que realment tot el rato estic percebent color. Però va arribar un punt en què el cervell es va acostumar i ja arriba un punt en què tens un color preferit pel seu so i no te n'adones que estàs escoltant colors tot el rato. Això va pujant i pujant fins a que es tanca el cercle. I ara tornem a la mateixa nota que hem començat, però hi ha hagut 360 microtons. Normalment en una octava, a la música aquí
tradicionales son 12 notas, aquí son 360, per tant, también va ser un aprenentatge aprendre que entre un fa y un fa sostingut hi ha 30 notas y así entre cada semitón. El problema es que això em donava la percepció del to, del color, però el color són tres coses, són llum, saturació i to. La llum la veig amb els ulls, puc saber si un color és clar o fosc, amb la nota puc saber quin color és, però em faltava el sentit de la saturació. Per tant, el 2007 vaig conèixer un noi d'Eslovènia que va proposar doncs, afegir la saturació en diferents nivells de volum. O sigui, si un color és molt viu, el sento amb un volum més alt que si un color és tirant a gris. Y eso me da una otra percepción extra del color, que es la tercera propiedad. Per tant, un rosa molt vibrant, un rosa molt viu, el sentiré vermell, el veuré clar, per tant sabré que és rosa, y el sentiré amb un volum alt, per tant sabré que és saturat. Y el mateix passa amb el marró. El color marró no hi és dins del cercle cromàtic. El color marró el sentiré taronja o groc, veuré que és fosc, per tant sabré que és marró, y llavors, depenent del volum, sabré si és saturat o no. Bueno, va arribar un moment en què jo no vaig poder diferenciar el meu cervell del software. O sigui, el fet de fer servir aquest input constant del software va fer que jo no notés la diferència entre el que m'estava dient el software i el que m'estava dient el cervell, sobretot quan somio, perquè jo quan va arribar un moment que jo somiava amb sons electrònics, per tant somiava en color, i aquí és on vaig notar que el software s'havia integrat completament en el meu organisme, i és aquí on vaig començar a sentir-me cíborg, quan la cibernètica i l'organisme creen un nou sentit i ho notes com a part del teu cos. I l'ull el notava ja com una extensió dels meus sentits, com una extensió del meu cervell i com una part del meu cos. I aquí és quan realment vaig veure que no és ben bé la unió entre la part electrònica i el cap el que et converteix en cíborg, sinó la unió entre el programa informàtic i el cervell, el que et fa sentir cíborg, que és la unió entre algú que realment no es veu. Vaig tenir un problema a finals de 2004, que el govern britànic no em va deixar renovar el meu passaport perquè els hi vaig enviar la foto de passaport amb l'ull electrònic, perquè quan me l'havia de renovar ja no me'l treia. Per tant, van dir que no podia aparèixer en el passaport amb un element electrònic, perquè hi ha una llei que diu que no pots aparèixer les fotos amb cap element electrònic. I llavors els hi vaig contestar dient que jo considerava que això ja no era un element electrònic, sinó que era una part del meu cos que s'havia convertit en una extensió dels meus sentits i que s'havia de permetre que jo aparegués en el passaport, perquè era una part de jo. I llavors van contestar al cap de bastant de temps dient que no era acceptable aquesta explicació, i que necessitaven un comprovant mèdic que això fos cert. Llavors el meu metge els hi va escriure una carta explicant que jo em sentia d'aquesta manera, cíborg, o sigui que sentia que la cibernètica era part del meu organisme, i al cap d'uns dos mesos van acabar acceptant la imatge i em van deixar aparèixer el passaport amb l'ull electrònic. I això per mi va ser un gran pas, perquè oficialment ja era part de la meva imatge, part del meu cos, i això em permet viatjar a qualsevol lloc sense problema. Ningú em pot obligar a un avió, quan diuen desconnecteu tot l'electrònic, jo no puc desconnectar una part del meu cos, perquè això és ni tan sols m'ho poden demanar explicacions quan passo per controls. Si surts el passaport amb un element electrònic, doncs és part de tu. Per tant, en aquest cas, tot i que m'hauria de renovar la foto, doncs m'ajuda en molts casos quan tinc problemes. Doncs l'ull va anar evolucionant. Un dels problemes de fer servir els auriculars és que estava bloquejant un sentit que jo ja tenia. O sigui, estava bloquejant el meu sentit de l'oïda, i a vegades quan estava parlant amb algú sentia més els seus colors que el que m'estava dient. Per tant, hi havia un problema de comunicació, i el primer que vaig fer va ser tallar l'auricular per la meitat i només escoltava sons per una orella i colors per l'altra. Però clar, això em donava una percepció una miqueta desviada, només sentir colors per un costat i sons per l'altre. Per tant, al cap d'un temps vaig decidir deixar de fer servir les orelles per escoltar els colors i començar a fer servir l'os. Tenim la sort que l'os transmet so, i podríem fer servir l'os per escoltar so, però no el fem servir les orelles. Però si fem servir pressió a l'os per escoltar, doncs és una altra entrada d'àudio que podem fer servir. Des de que faig servir l'os per escoltar els colors, doncs puc diferenciar clarament sons visuals que m'entren per l'os i sons auditius que m'entren per les orelles. L'altre gran canvi va ser deixar de fer servir
un ordinador, que això va ser el 2010, i llavors vaig perdre 5 quilos de cop, d'un dia per l'altre, i va ser un dels grans canvis, perquè un dels efectes negatius va ser un mal d'esquena per portar durant tants anys un ordinador, primer dins d'una cartera, després a l'esquena enganxat amb una faixa, i el xip va ser el gran canvi. Ara el pròxim canvi és el 2000, ho havia de ser aquest any, però serà el gener de l'any que ve, on es farà un implant a un hospital, serà una osteointegració, per tant, hi haurà una entrada d'àudio dintre de l'os, com un mini-jack, seran tres perforacions aquí darrere, una per l'entrada d'àudio, una altra per aguantar el xip i l'altra per aguantar l'antena. Llavors, en aquest cas, ja no estaré escoltant els colors a pressió, que ara el xip està pressionant l'os i estic escoltant els colors a través de pressió òssia. A partir del gener serà a partir d'ossiointegració, o sigui, el so entrarà dins de l'os i ressonarà per tot el cap, i això em donarà molta més nitidesa i molta més diferenciació entre sons visuals i sons auditius. L'altra diferència és que també, a conseqüència, podré ampliar el meu oïda, perquè a través de l'os podem escoltar més que a través de l'orella. Per tant, una de les altres coses que podré fer serà augmentar la meva audició i poder escoltar com un gos. L'altra cosa que vaig veure va ser que jo estava copiant el vostre sistema de visió, que és un cercle cromàtic de vermell a vermell, passant per taronja, groc, blau, lila, i uns torna vermell. Però aquest sistema de visió és limitat i no és del tot bo. O sigui, hi ha animals que poden veure més colors que els humans, com ocells que poden percebre ultravioletes, i hi ha altres colors que ens envolten que els ulls humans no poden percebre, com l'infraroig. Per tant, no vaig decidir seguir ampliant la meva percepció del color, perquè per mi un infraroig o un ultravioleta és igual d'invisible que un blau, per tant és igual d'interessant per mi percebre'l. Per tant, vaig eliminar l'escala sonocromàtica aquesta musical, que és un cercle, i vaig canviar l'escala a una que inclou l'infraroig i l'ultravioleta. Per tant, ara jo puc escoltar un infraroig, si hi ha un detector de... aquí no n'hi ha, o si algú m'apunta amb un mando de distància, doncs sentiré el color infraroig, i l'ultravioleta és un color interessant per saber si és un bon dia o un mal dia per prendre el sol, perquè el color ultravioleta ens pot matar, o sigui, és un color que ens pot perjudicar la pell i que pot tindre conseqüències negatives. I l'objectiu és seguir ampliant a infraroig mitjà, infraroig llunyà, ultravioleta mitjà i ultravioleta llunyà, i anar ampliant la percepció del color fins on es pugui. Bueno, la meva vida quotidiana ha canviat molt des de que escolto colors. Un dels canvis principals també és la manera de vestir-se, perquè abans em vestia de forma que es veiés bé i ara em vesteixo de forma que soni bé. O sigui, vesteixo amb acords, depenent, per exemple, això seria vestit amb do major, això aquí aniria vestit amb fa major, i això seria un acord trist, per exemple, anant a un funeral, seria això la combinació adequada. O sigui, seria un acord trist. Això ja és anar com un pallasso, però igualment sonaria. Sí, el bo és que ara estem preparant cançons com a Robert. Pots vestir amb una cançó, depenent de l'ordre i les notes que et posis. El menjar també ha canviat molt, perquè abans el menjar era simplement gust, però ara que escolto el menjar, doncs també puc crear música a partir del menjar, puc menjar-me una cançó, depenent de com poso el menjar en el plat. Bueno, això és... Sí. Sí, és com sonen algunes coses, eh? Aquests clics que se senten els sentia molt al principi, però després ja els vam eliminar. Però abans se sentien aquests clics, aquestes interferències al mig, però ara ja és continu. La llet no sona. Tot el que és blanc, negre i gris, com que no té croma, no té to, no sona. Per tant, si no sento res quan miro un objecte, sé que és tal i com el veig.
Per tant, ara per mi l'art visual s'ha convertit en música i els supermercats en discoteques, perquè el supermercat realment és extremadament musical passejar-se pel súper, sobretot la zona on hi ha elements de neteja, perquè allà és on hi ha més saturació, per tant sona més alt i a més hi ha de tots colors, des de rosa, taronges, blaus, hi ha de tot en aquella zona. I jo puc dir que Picasso sona bé perquè s'ha convertit en un compositor, puc escoltar les seves obres i anar a qualsevol museu és escoltar quadres. Bueno, sí, cada quadre sona diferent, però aquí, per exemple, aquest té molts microtons, per tant, hi ha unes vibracions molt fortes. En canvi, Andy Warhol feia servir unes freqüències molt més separades i també molt més saturat, per tant, sona molt més alt que un Goya o un Velázquez. O els quadres tradicionals sonen menys perquè són menys saturats i també tenen molts microtons. Per tant, ha canviat completament la percepció de tot el que m'envolta. Llavors, clar, això no havia passat mai, el fet de escoltar colors constantment a través d'una extensió cibernètica, i no sabíem què podria passar. I el que va passar és un efecte secundari, que és el que... va passar que escoltava la línia telefònica i per mi el telèfon era verd, perquè sona exactament, o sigui, Telefònica té un la, sona verd, per tant, per mi el telèfon es convertia en una experiència verda, i el mateix em passava amb l'aspiradora de casa meva, que quan algú l'encenia percebia el color vermell, tot i que l'aspirador no fos vermell. També em va passar amb aires acondicionats, que sonen liles, les neveres sonen molt blaves, i em va cada cop passant més i més coses que sons normals es convertien en color. Vaig anar a un concert i la cantant, cada nota que cantava, doncs, la relacionava amb un color. Per tant, vaig començar a transposar música a color per l'experiència que em donava. Això és el Paralisa de Beethoven, les primeres 100 notes, però amb la transposició inversa. En comptes de percebre el color son, en aquí el que faig és passar el so que sento a color, que de fet per mi segueix sent so. Aquest quadre vosaltres el veieu en color, però jo el puc escoltar. Això és Mozart, i això són les quatre estacions de Vivaldi. Per tant, si escanejo el quadre amb l'ull electrònic, puc sentir les quatre estacions. Aquí també exposo els quadres sense dir quin és quin, i normalment pregunto quin prefereixen o quin els agrada més, i un d'aquests és Mozart i l'altre és Justin Bieber. Així, a vegades, quan saben quin és quin, canvien l'opinió. I aquí també el que puc fer és traduir discursos, perquè la gent quan parla fa servir freqüències i cada freqüència també correspon a un color. Per tant, això són transposicions de dos discursos. Un és Hitler i l'altre és Martin Luther King. Quin preferiu? El de l'esquerra o el de la dreta? Bueno, el de l'esquerra és Hitler i el de la dreta és Martin Luther King. A Hitler surt així perquè feia servir moltes freqüències diferents. Quan parla va d'una nota a l'altra i això dona resultat a un quadre amb molt més color, moltes més freqüències que Martin Luther King, que feia servir les mateixes freqüències quan parlava. I això és l'himne nacional de Catalunya, em sembla. Sí. Patrullit a bandera. Una de les coses que vaig detectar és que les ciutats no són grises, que això és una cosa que mentre vaig créixer pensava que cada ciutat era molt gris, però des que escolto colors veig que és fals, que les ciutats és on més color hi ha, i vaig començar un projecte a buscar quins són els colors dominants de cada ciutat. Per exemple, el problema principal és aquest, que la gent diu que això és gris, però en veritat jo quan escolto el terra no és gris això, això és un groc poc saturat i sona un sol, no és en absolut gris. Madrid és àmbar terracota, són els dos colors dominants que vaig percebre quan vaig escanejar la ciutat carrer per carrer. Lisboa, per exemple, és turquesa i groc clar. Londres és extremadament vermell i groc, perquè trobes vermell amb les parets i el mobiliari urbà. Per tant, cada ciutat té el seu color dominant. Per tant, a mi ara, si em pregunteu sobre si he vist una dona pèl roja amb ulls blaus i vestida vestida de rosa, ho sabré, perquè sabré que esteu parlant d'una dona amb cabell fa sostingut, ulls dos sostingut i vestida en mi. O sigui, en aquest sentit, jo ara ja puc entendre què m'esteu dient i puc trobar aquesta persona.
L'altra cosa que ha canviat són les cares de les persones, que cada cara sona diferent. I en comptes de fer retrats dels ulls, del nas i de la boca, el que faig és apuntar les notes de la cara de la persona i d'allà en trec un retrat sonor. Per exemple, això són el so d'uns ulls verds. I ara afegeixo el so del cabell, que és marró. El so dels llavis. L'altre ull, perquè normalment els dos ulls no són exactament iguals, no sonen exactament iguals, hi ha petites variacions. I la pell. Llavors són cinc notes que creen un acord únic. És molt difícil que dues persones tinguin exactament els mateixos sons. Per tant, d'aquí en treus un acord i tens la cara d'aquesta persona. Bueno, aquí està fent un son estrany, però bueno. Bueno. Sona fatal, no? No sona tan malament. Llavors he fet retrats de Quintoni Tàpies, cares conegudes, perquè estem molt acostumats a les formes de la cara, però no extreure només els colors i d'allà treure'n el so. Per tant, fer retrats de cares conegudes, aquí un dels primers va ser el príncep Carles, que estava preocupat perquè es pensava que anava a explotar o alguna cosa, perquè anava amb molts cables i encara anava amb cartera, per tant... Però bueno, cada cara, el bo és tindrà una nova lectura de les cares. Aquí hi ha algunes com sonen. Bueno, fa una interferència que quan s'escolta, suposo que són els altaveus, aquesta interferència no hi és, eh? Tot el que sentim està dins d'una octava. Ell sona com una línia telefònica, quasi. Té els ulls verds. Bueno, després d'escoltar tantes cares, després de tants anys escoltant cares, el que he detectat és que el que tenim tots en comú és el so de la pell. Perquè la gent que es pensa que és negre, en veritat no és negre, és taronja molt, molt, molt fosc, i la gent que diu que és blanca, en veritat no és blanca, és un taronja clar. O sigui, la variació és sempre del mateix to. Per tant, jo amb els ulls tancats no puc saber si davant tinc una persona blanca o negra, perquè sonarà igual, ho veurem als ulls depenent de la llum, no del to. Per tant, tots compartim el mateix to, que és una variació de taronja, per tant, és fals això que tots, que els humans són blancs i negres, sinó que tots... En veritat, compartim el mateix to. I això em permet també fer concerts de cares on endollo l'ull electrònic a uns altaveus i en comptes de tocar un instrument el que faig és tocar la cara del públic a través d'aquells van pujant i vaig controlant els colors de les cares que vull que el públic senti. I el bo és que si el concert sona fatal és culpa del públic perquè és els seus colors. Aquí faig servir un ull electrònic més llarg per no haver-me d'apropar a les persones, un altre ull extern, i vaig traient les notes de les cares i es crea un ambient sonor. Bueno, això és com jo em vaig anar adaptant a fer servir la tecnologia com el cos. I a partir d'aquí és quan va sortir a medis de comunicació i vaig rebre moltes cartes de gent que també volia fer servir la tecnologia per extendre els seus sentits, gent que també es volia convertir en cíborg i gent que volia escoltar les coses o que volia extendre altres sentits. I per això el 2010 vaig crear la Fundació Cíborg, que és una fundació que vol ajudar les persones a convertir-se en cíborgs. O sigui, vol ajudar a les persones a utilitzar la tecnologia com a part del cos per tal d'extendre sentits o per extendre percepcions. Van començar el 2010... i ara ja, bueno, a Mataró, i ara estem a Quilborn de Barcelona, i fem diferents projectes amb l'objectiu d'extendre sentits d'altres persones. No ens dediquem només a allò dels colors i el so, sinó a qualsevol sentit. No fem diferència tampoc entre
persones amb menys sentits o persones amb més sentits. Fem diferència entre persones que volen extendre els seus sentits i persones que no volen extendre els seus sentits, perquè hi ha molta gent cega que no vol extendre el seu sentit de la visió i en canvi hi ha molta gent que hi veu però que vol extendre el seu sentit de la visió. Per tant, la diferència és entre la gent que vol i la gent que no vol extendre els seus sentits. Tenim tres objectius. Un és ajudar a la gent a convertir-se en cíborg. Segon és defensar els drets dels cíborgs, que és una espècie de buit legal. No hi ha cap mena de legislació que parli sobre què passa amb les persones que fan servir tecnologia com a part del cos. Per tant, hi ha situacions com la del passaport, que no et deixen aparèixer, o altres situacions on et fan fora de llocs perquè no accepten que facis servir la tecnologia com a part del teu cos. Per tant, nosaltres el que fem és defensar els drets de tots aquells que vulguin fer servir la tecnologia com a part del cos, no com a eina. I el tercer és promoure l'ús de la cibernètica com a part del cos. No volem reparar persones, sinó que volem ajudar les persones a extendre els seus sentits. En el meu cas, jo no m'he reparat res. Jo segueixo veient en blanc i negre. Jo no he volgut mai deixar de veure en blanc i negre. Jo el que volia era percebre el color i ho he fet a través d'un nou sentit, que és escoltar colors a través de l'os. O sigui, és algo que es podria fer diferent, però en el meu cas és un nou sentit, que és escoltar a través de l'os i a més escoltar un element visual, però segueixo veient en blanc i negre. Projectes que hem fet és, per exemple, un en el Tibet amb un grup de nois cecs que també volien percebre els colors. Tota la comunitat cega té exactament el mateix sentit que jo en voler entendre o percebre què és el color, perquè un cec pot saber perfectament què és una cadira, però no pot saber què és el color vermell si no l'ha vist mai. Per tant, tenen exactament la mateixa curiositat en voler percebre el color. Lo interessant amb aquest projecte, que també ho vam fer a Ecuador, és que cecs que abans havien vist el color fa que aquest sistema els recuperi la memòria i puguin revisualitzar el color. Per tant, té un efecte diferent a un cec si abans ha pogut veure el color, perquè el fet de saber que el que té davant és vermell l'ajuda a revisualitzar. Per tant, la persona amb un ull electrònic pot anar veient colors, els colors que té davant, perquè els recorda. En el meu cas jo no els visualitzo mai, només són so, però una persona que els ha vist els pot revisualitzar. També amb Ecuador estem treballant a fer ulls electrònics que llegeixi paraules, per tant, en comptes de traduir-te els colors en sons, pot traduir paraules en paraules dites, per tant, no cal que tradueixis un llibre o un diari en braille, pots fer servir un ull electrònic i escoltar a través de l'os. També es podria fer un traductor simultani per nosaltres, per si volguéssim traduir qualsevol text al nostre idioma fent servir un ull electrònic directament. El que també hem començat a fer és un ull electrònic a l'inversa, en comptes de traduir colors a sons, és sons a color. Per tant, pots visualitzar en directe les freqüències d'algú que t'està parlant o d'un concert. Per tant, es podria omplir un auditori de gent sorda amb una orquestra davant i poder visualitzar en directe un concert a través de les freqüències dominants de l'orquestra, que seria algo així. Perquè una persona sorda pot llegir els llavis o pot percebre la música, però no pot saber a quin to està parlant una persona o a quin to la música està. Per exemple, si una persona parla, pot llegir el que diu amb els llavis, però amb el color pot saber en quin to està parlant. Will one day live in a nation where they will not be judged by the color of their skin, but by the content of their character. I have a dream today. Aquí el sistema està fet, però falta crear l'aplicació en el cos per poder-ho visualitzar. Seria potser algo igual que això, amb un micròfon i un petit visor que permet visualitzar les freqüències en el qual el so està arribant. També hem fet altres projectes, que un és l'Speedborg. Des de 2007, l'amunt ha estat experimentant percebre la velocitat exacta de qualsevol moviment que té davant. Un radar enganxat a la mà, i després ha estat amb unes arracades que vibren cada cop que hi ha moviment davant. O sigui, són infraroig amb un lilipad enganxat a darrere que vibra cada cop que hi ha un moviment. Depenent de l'interval i a través de la memorització d'aquests intervals pots saber quina velocitat està caminant una persona davant seu o qualsevol moviment. Així és com vam anar evolucionant el projecte, però va arribar un punt que vam trobar molt més interessant girar les arracades per tal de percebre si té moviment darrere. Per tant, ara, amb les arracades al revés,
pot percebre si algú s'està acostant darrere seu a mà esquerra o algú s'està acostant a mà dreta i sense haver-se de girar. O sigui, es pot notar una vibració en la llibre. També estem treballant en que això sigui una aplicació aquí darrere el cap, on vibri a l'os, i així no ha de portar les arracades, perquè les arracades al revés, bueno, almenys ella ha tingut infeccions i s'han trencat un parell de cops, per tant estem treballant en fer-lo enganxat aquí al cap. M'he deixat un, que n'hi ha un altre per aquí, entès. Se'l salta. Bueno, també estem treballant amb incorporar, per exemple, una brújula dins, incorporada al baix de la cama, que vibri cada cop que t'enfoquis cap al nord. Per tant, et doni una espècie d'orientació. O sigui, si estàs enfocat cap al nord, notaràs una petita vibració a la part baixa de la cama i sabràs que estàs enfocat cap al nord. També hi ha la intenció d'augmentar altres sentits. Quan això s'incorpori dintre de l'os, també em permetrà augmentar l'oïda. I també estem treballant en bueno, lo del dit, és que s'ha passat. Un dit biònic, o sigui, és una extensió de dit que et permet també... Bueno, aquest no cal dir-lo, és que aquest és complicat. Bueno, va venir un noi que li faltava un dit i vam estar parlant amb ell, bueno, què vols extendre? I ens va dir que volia percebre, bueno, volia fer servir el dit per poder fer alguna cosa que no podia abans. O sigui, no volia un dit normal, volia, ja que li faltava un dit, doncs poder extendre aquest dit i fer alguna cosa que no podia fer abans. Se'ns va acudir diferents idees, un podia ser que amb la mà pogués saber el pes de qualsevol objecte que agafava, l'altre era que si fumava podia tenir un encenedor, per tant tindre foc sempre a la mà. L'altre era poder detectar les calories de qualsevol menjar, però això al final no ho vam fer, o sigui, saber tindre més informació sobre un plat. I al final el que vam fer va ser incorporar una microcàmera, perquè ell estava estudiant audiovisuals, i el que té és un dit on a dins hi ha una càmera on pot fer fotos i gravar amb la seva pròpia mà. O sigui, en comptes de treure el mòbil per fer una foto, fa servir la seva mà. El que passa és que aquest projecte encara no el trobem del tot cíborg, perquè la diferència entre cíborg i biònic és que hi ha d'haver un feedback, hi ha d'haver una espècie de comunicació entre la part electrònica i el teu cos. En el cas que ara ell té, que és la càmera, doncs no hi ha una comunicació directa, simplement està fent servir una part electrònica com a part del seu cos, però no hi ha una comunicació. I l'objectiu que tenim és que hi hagi una comunicació entre la part electrònica i el cos, o sigui, un feedback o una extensió de sentit o una espècie de comunicació. Crec que hi ha com tres famílies, que ara mateix la gent veu com el mateix grup, però s'hauria de separar, que són mecanoids, persones que fan servir elements mecànics com a part del cos, que pot ser una cama de fibra de carboni, que potser pot permetre córrer més que una cama normal, però aquí seria fer servir un element mecànic com a part del cos. L'altre seria persones biòniques que fan servir elements electrònics com a part del cos, com seria aquesta càmera, però una càmera amb la qual no et pots comunicar. I l'altre seria elements cibernètics amb els quals sí que et pots comunicar i pots percebre alguna cosa més. Jo crec que això és bàsicament la introducció que us volia donar, i el que nosaltres amb la Fundació estem intentant fer és vincles amb universitats o alumnes o persones individuals que vulguin crear projectes amb la intenció d'extendre els sentits d'una persona o d'un grup de persones o de la humanitat en general, i que no busquin crear un objecte extern. O sigui, l'objectiu principal és deixar de fer servir la tecnologia com una eina i començar a fer-la servir com a part del cos. I aquí es pot col·laborar no només amb enginyers, sinó també amb metges que ens ajudin a incorporar bé aquestes noves aplicacions al cos. És crear aplicacions pel cos i no per mòbils o per elements externs. Jo crec que ja està. Bàsicament. Sí. Molt bé, doncs gràcies, Nil, per l'exposició. Fixeu-vos que us ha donat
unes quantes idees de coses que es poden fer en aquest món de la cibernètica que poden ser molt interessants. I aquí tota la part d'electrònica, tota la part de comunicacions, tota la part d'àudio, d'imatge, de processat, tota la part de multimèdia, aquí tenen cabuda. Per tant, hi ha, diguéssim, espai per molta gent i per fer molt tipus de projectes. I ells estan oberts doncs, a això. Intentarem doncs, definir col·laboracions per poder desenvolupar aquests projectes a través d'alumnes finalistes. Per tant, aquí teniu la porta oberta a qualsevol tipus d'idea que tingueu vosaltres. La gent que estigui interessada en això, contacteu directament amb l'Ignasi Iriondo o amb l'Antonio Pérez. L'Ignasi Iriondo, més del, tot i que és el grau d'audiovisuals, però ja dic, la part d'electrònica, multimèdia, qualsevol dels que feu aquí enginyeria, i l'Antonio Pérez perquè és qui controla tota la part més de treballs finals de grau a nivell global. En qualsevol cas, deixem ara un petit espai per a preguntes que tingueu, per si li voleu fer alguna pregunta al Nil. Anirem passant el micròfon perquè, com que estan gravant la sessió, que quedi registrat. Hola, Nil. Una pregunta. No m'ha quedat realment clar quants sons pots escoltar alhora i quin és el rang, l'amplitud de sons que pot veure el teu tercer ull. Vull dir, alhora, realment, està relacionat, vull dir, quants colors pots sentir alhora i si algun moment et pot arribar a atabalar tants colors alhora. Jo només sento el color dominant que tinc a davant, o sigui, em dona el color dominant, tot i que podria fer servir potser un eye tracker que detectés on estic mirant i em anés donant el color que tinc davant, que això, si algú vol fer-ho, doncs seria fantàstic, però gent que realment vol escoltar els colors que té davant. També es podria fer amb estèreo, per exemple, el color dominant de l'esquerra com dominant de la dreta, però de moment amb mi, jo només tindre el color dominant que tinc davant ja em dona la percepció de color que vull, perquè el meu objectiu no era saber el color de les coses, sinó percebre, tindre una percepció del color. Per tant, sí que a vegades podia atabalar abans quan feia servir les orelles, però des que faig servir l'os no m'atabala escoltar colors. El que sí que pot passar és que si algú parla molt baix i hi ha un color molt saturat davant meu, doncs sí que pot ser que senti més alt el color que la persona i per això també estaria bé incorporar una parpella a l'ull electrònic per tal de que jo pogués decidir si vull tancar l'ull o no, perquè ara al moment és com una orella que no puc tancar mai. Perquè ara t'has d'acostar, si algun objecte petit té molts colors, per veure'ls cadascú t'has d'acostar molt. Sí, ara m'haig d'acostar si vull saber exactament el color de d'algú que està lluny, sí. Bueno, pues ja està, moltes gràcies. Sí, ja te'l passo, però és que jo tinc una curiositat, perquè abans m'explicaves lo dels aeroports i has parlat lo del príncep Carles d'Inglaterra, que es pensava que portaves una bomba. La meva pregunta és, quan passaves pels aeroports, que deies que portaves l'ordinador enganxat al cos dins la roba, i per tant suposo que t'ho feien treure, no tenies problemes? No es pensaven que és un terrorista realment? Sí, sí, sí. No, he tingut els aeroports, almenys el de Stansted ja em coneixen, allà em coneixen molt perquè és el que feia servir més i em van tindre arraconat durant més de 2 hores. I tot i que surti el passaport, molts cops no s'ho creuen, o sigui, fan trucades per comprovar que el passaport no és fals i molts cops es pensen que sóc d'una cadena de televisió fent una broma, es pensen que gravo molts cops. Per tant, sí, hi ha hagut moltes anècdotes i molts problemes. L'últim va ser la setmana passada a la Índia, on també em van posar a una sala d'interrogació, però al final ja era més curiositat d'ells que no pas... Però, o sigui, ja vaig fer una conferència allà amb ells i vam estar parlant de colors i el color preferit de la seva dona i no sé què. I al final, a vegades es converteix més en una conversa i amb trucades. Veig que ja t'has acostumat, no, llavors, al tema aquest. Sí. Molt bé, més preguntes, va. Hola, tinc moltes preguntes, però només en agafaré 3. Val? Pel que has dit, això, vull dir, ho entenc més que no pas l'extensió d'un sentit, sinó com la sinestèsia que algunes persones tenen quan neixen, però que la fas artificialment a través d'aquesta extensió artificial. No, però... no? Vull dir, estàs sentint un color, això és el que diem sinestèsia. Ja, però la sinestèsia és la unió de 2 sentits. Un sinestèsic és que quan mira un color sent un so. Jo no miro mai un color, jo no el veig mai el color. Per tant,
Per mi no és sinestèsia perquè no és la unió de dos sentits, sinó és la creació d'un sentit que no tinc. Però encara sents auditivament, encara que sigui a través de l'os. Vull dir, segueixes fent servir el sentit auditiu per percebre una cosa que és visual, realment no és... No, ho era quan faig servir el sistema auditiu aquest, però des que faig servir escoltar per l'os no és el mateix. Escoltar per l'os és un sentit nou. És el sentit que tenen els dofins o els hipopòtams, que també tenen doble entrada d'àudio, que és a través de l'os i a través de l'orella. Val, i en aquest sentit, no sé si al llarg d'aquests anys puntualment has desconnectat l'ull. Has sentit mai algun tipus de... Com ho diria? Coneixes el síndrome del membre fantasma o potser alguna patologia similar? Sí. Per exemple, escoltes coses que ja no podries escoltar perquè estàs connectat i similar? Bueno, fantasma, si jo trec l'ull, jo segueixo veient aquí una ombra perquè sempre he vist l'ull aquí, per tant, jo ara veig aquí com si hi fos, tot i que no hi és. També, si tapo l'ull i moc el cap, el meu cervell crea sons perquè sap que si giro el cap sentiré sons, més sons que si estic quiet, per tant, el meu cervell crea els colors que no crea l'ull si el tapo, o també quan somio. Si somio amb el cel, el cervell crearà el do sostingut del cel si no hi ha cap núvol. Per tant, el cervell crea els sons que el software no crea si el tapo o si no funciona perquè dormo. Val, això, bueno, és per la següent pregunta, però o sigui, quan estàs somiant, realment... el teu cervell ignora l'input aquest, no? L'entrada de l'ull electrònic i et crea doncs, bueno, el que ens crearia a nosaltres, igual que els somnis, no? Vull dir, una imaginació, diguéssim, no? Sí, no és que l'ignori, és que no, quan tanco el llum no se sent res, perquè el negre no sona, per tant, a la meva habitació, a més, és tot blanc i negre a la zona on dormo perquè no soni mai. Val, bueno, i l'última pregunta ja potser és massa personal, però... creus que això et pot desestabilitzar mentalment? Des d'un punt de vista purament psicològic, vull dir, si a una persona normal la bombardeges constantment amb noves sensacions i estímuls i demés, per exemple, les persones que són molt sensibles podrien acabar desenvolupant algun tipus de... Doncs de no sabria com dir-ho, no? Vull dir, de malaltia mental derivada d'això o de... Per exemple, està el cas dels esquizofrènics, que són gent molt sensible i al rebre uns estímuls continuats doncs poden desenvolupar això. Això... En algun moment creus que podria ser un perill de cara a gent que vulgui agafar una extensió del seu cos, no? Sí, perquè sobretot jo crec que això, una persona que veu els colors és un efecte psicodèlic, o sigui, és una substitució de les drogues per molta gent, escoltar colors, sobretot si els veus. No sé, lo interessant seria que molta més gent portés ulls electrònics i veiéssim quines reaccions té. Sí, el que en el meu cas ha creat és segurament una addicció i una, bueno, una addicció positiva, jo crec, perquè és una addicció en no voler deixar d'extendre el sentit, que això és una cosa que sí que noto que crea el fet de, quan tens un sentit nou i saps que el pots anar ampliant, doncs tens aquesta necessitat de voler seguir ampliant-lo, perquè saps que pot millorar. Però també és bo pensar en la vida així, perquè al llarg de la història... Com més vell et feies, més degeneraven els teus sentits, però ara mateix si et converteixes en cíborg, com més temps passi, més milloraran els teus sentits. Per tant, és una cosa... Tinc ganes de ser vell, perquè sé que quan sigui vell els meus sentits seran molt millor que ara. Al final de tot has parlat de, bueno, de cara al futur, no? Els mecanoids, bionic humans i demés. Pel que veig, totes les connexions que es fan entre, com en dius, pròtesis cibernètiques amb el cos humà les fas a través dels nervis, no? Tot això és una connexió indirecta amb el cervell reptilià, no? Amb el, no sé la paraula tècnica, el cervell més primitiu, no? No hi ha cap tipus de connexió en altres pròtesis que estigueu investigant que facin, per exemple, una connexió amb el neocòrtex o amb altres parts del cervell? És que qualsevol cosa que connectis té una connexió amb el cervell. Jo faig servir l'os, no faig servir cap mena de... Qualsevol cosa que facis, encara que estigui molt lluny del cervell, tindrà un efecte al cervell a la llarga. Si és un constant input, pots modificar el cervell amb un sensor al dit del peu, encara que estigui molt lluny, perquè farà que el teu sentit... Sí, o sigui, encara que estigui molt lluny, arribarà al cervell. I no cal connectar amb nervis, no cal ni tan sols implantar. Mentre sigui un input constant des de fora, cibernètic, doncs que et doni una extra informació, una extra percepció del que t'envolta i en aquest cas
el teu cervell ho trobi com algo ja acceptat i adaptat, doncs també és, ho trobo, és possible. Vull dir, fins i tot sense cap mena de contacte amb cap element cibernètic també podries tindre una constant recepció amb un element cibernètic sense que et toqui, també ho podries fer. Val, moltes gràcies. Tinc més preguntes, però ja les faré en privat. Hola. Mira, jo volia preguntar, consideres que l'iWork o l'ull electrònic t'ha otorgat la possibilitat de ser el primer, la primera persona, diguéssim, amb un dia absolut no innat? Perquè tu ara mateix pots diferenciar una barbaritat de notes que la majoria de gent, ni sent músic ni sent res, pot diferenciar. O sigui, tens aquesta possibilitat de... una segona dimensió musical, potser. Sí, m'ha modificat completament la percepció de la música. I sí, jo no tenia ull d'absolut i ara, a conseqüència dels colors, sí, però és bastant més que ull d'absolut, perquè ull d'absolut són 12 notes, sí. Jo en tinc 360 dins d'una octava. Per tant, de fet, la música, realment, si no tens coneixement musical, és molt millor, perquè la música el que fa et fa pensar amb el so com a 12 notes, i la gent que té això molt interioritzat li costarà molt més acceptar que entre una nota i l'altra té 30 notes. He fet proves amb gent amb coneixements musicals i gent sense, i les persones que no tenen coneixement els és molt més fàcil acceptar que hi ha microtons. Una persona amb uns estudis musicals molt inculcats s'autocorregeix constantment. Ho he provat amb cantants que no poden cantar entre un fa i un fa sostingut perquè es corregeixen automàticament, perquè han tingut potser 8 anys d'educació musical on saben que el fa sona així, el fa sostingut sona així, i entre mi no han cantat mai. Per tant, la música en aquest cas molesta els estudis musicals, perquè et limiten, és un corset, un sí. Corset. Vale, vale, perfecte, sí. Gràcies. Hola, jo tinc dues preguntes. La primera és, el xip que tens implantat darrere de l'os, té bateria o com s'alimenta? I la segona és, has dit que en principi cap al gener de l'any que ve tindràs una altra cirurgia per implantar tres forats i això, i suposadament has d'incrementar el teu rang de percepció auditiva o de colors. Quanta gent tens darrere que treballa amb la Fundació com per saber que aquesta cirurgia realment et millorarà el rang? Ara tinc el xip a pressió i el xip no anirà mai a dins. O sigui, el xip, l'únic que vull és que dintre hi hagi l'entrada d'àudio, però el xip, com que anirà millorant i l'anirem modificant, no em serveix tindre-la a dins, sinó hauria de tindre una porta per anar obrint i tancant cada 2 o 3 anys, perquè anirà millorant. Per tant, de moment el xip estarà fora i el que canviarà és l'entrada d'àudio, que anirà millor segur, perquè si tens l'entrada dins de l'os, ressonarà per tot. Realment no se sap si serà millor o no fins que no ho provi, però el més lògic és que sigui molt millor. I a més, l'objectiu de fer això no és només que millori aquest sistema, sinó que es converteixi en una operació oficial d'un hospital, perquè un cop això passi, qualsevol persona de qualsevol lloc del món podrà demanar un implant d'ull electrònic. Ara mateix no existeix aquest tipus d'operació, però a partir de gener, si es fa, doncs estarà una operació patentada, perquè totes les operacions s'han de registrar. Per tant, ja existirà aquest tipus d'operació en el món i qualsevol persona es podrà implantar un ull electrònic. Però clar, al ser el primer que ho fa, doncs es farà un seguiment molt més intens per veure si va bé o no va bé, i el més lògic és que vagi molt bé i que es faci servir per altres raons, per tindre... O sigui, jo crec que d'aquí uns anys molta gent voldrà tindre una entrada d'àudio directe a l'os per augmentar l'oïda, per tindre trucades telefòniques directes a l'os, per tindre dues entrades d'àudio a l'hora, per poder escoltar la música molt, molt més profundament. O sigui, escoltar música a través de l'os és una experiència molt més intensa que a través de l'orella, que hi ha molta interferència i reps menys el so. A dins de l'os pots escoltar molt millor el so, per tant, és una experiència molt més intensa. I és una operació molt simple, és perforar el crani, o sigui, és un foradet. és molt més perillós tocar òrgans d'aquí dins. Aquí és os, no és res de l'altre món, és os.
Ai. No és, no hi ha, sí, m'hi faria molt més por que em toquessin el cor o els pulmons, no sé què hi ha aquí. Bueno, hi ha coses, ja és, en aquí és tan simple, és una, i un canvi tan gros. I el tema de la bateria del xip? La bateria és el... Jo vull fer servir, deixar de dependre de l'electricitat, que encara m'haig d'enxufar, i fer servir el meu flux sanguini per carregar el xip. O sigui, un cop hi hagi l'operació feta, el present pas és que jo mateix pugui carregar el xip amb la meva energia sanguínia, o sigui, això que està constantment... Com si fos una dinamo. Sí, com si fos un riu. Doncs aquí el coll, que em passa molta, doncs fer servir l'energia de la sang per carregar el xip. I si no anés bé aquest sistema, doncs fer servir l'energia del moviment o de la respiració, fer servir alguna cosa que ja tinc jo. No vull dependre de l'electricitat. D'acord, moltes gràcies. Hola, a mi m'agradaria saber una mica, no sé si això potser ho coneixes o no, electrònicament com està funcionant aquest dispositiu que tens implantat, quin és l'intercanvi d'informació que estàs tenint, si és que t'està comunicant algun tipus de freqüència en funció del color i després això exerceix algun tipus de pressió sobre el nervi oci, o vull dir, què està circulant ara mateix per aquest cable que tens, quina informació t'està donant? O sigui, detecta la freqüència dominant de llum que tinc davant, la baixa 40 octaves, i llavors el xip treu el so de la mateixa freqüència, però 40 octaves més greu, i me la dona a través de l'os, o sigui, una vibració. I neurològicament tu ets capaç de diferenciar quina és la freqüència que estàs veient en funció del color i què és el que estàs distingint a través de l'oïda. Sí, no? I llavors m'han fet un MR, com es diu, allò que et miren el cervell, i el que veuen és que s'activen les dues parts. O sigui, jo quan sento un so s'activa la part visual, i, o sigui, o quan veig una imatge també s'activa la part sonora. O sigui, s'ha unit les dues parts, s'activen. O sigui, van fer una prova on posaven imatges, on veia imatges del cel, no sé què, i doncs això feia que si hi havia una imatge del cel s'activés la part de so i jo sentia un dels sostinguts, si veia una maduixa, sentia un fa. O sigui, són objectes que sempre sonen igual i el cervell els crea només veient la imatge. O sigui, dins del d'allò, això estava, o sigui, no, estava tapat, per tant, era el cervell que anava creant i sí, activa les dues parts del cervell, com si fos un sentit. I has participat activament en el desenvolupament d'aquest dispositiu? Sí. Sí, només han sigut tres persones. El primer era el programa informàtic, després un noi que vaig conèixer fent autostop per Europa i va coincidir que ell va voler millorar el programa informàtic, i el tercer és el xip, i són gent que... amb grups super reduïts, i ara jo estic ara amb els metges d'aquest hospital de Barcelona, que jo els he presentat això com a operació, i llavors el comitè de bioètica va tardar uns mesos a decidir si era ètic o no fer això, i al final al maig van dir que sí, i llavors ara estic buscant, bueno, ja he trobat financiació, i llavors per això ara al gener el més probable és que fem l'operació. I una última pregunta. Requereix algun tipus de manteniment específic això que tens implantat? Has de fer alguna mena de revisió periòdica i canviar algun dispositiu que tinguis? No, però la situació estranya és que jo, si no percebo bé un color, en teoria hauria d'anar a l'otorinolaringòleg, no a l'oculista. Però no passa tampoc així, haig d'anar a l'enginyer. O sigui, és una situació estranya. Si no veig bé un color, vaig a un enginyer. I aquest és un dels problemes, perquè aquests mons estan molt separats ara, i això és el que necessitem, és una clínica cíborg, una clínica on treballin enginyers i metges junts per crear extensions de sentits aplicant cibernètica al cos. No existeix, cadascú està al seu lloc, i en aquesta situació estaria bé, bueno, segurament ja passarà, on unes col·laboracions molt més estables, en un lloc, no? On tots estiguin junts i... I ultimíssima, has tingut algun tipus d'incidència o saps quins són els riscos reals que hi ha pel fet d'implantar-se dispositius d'aquest tipus directament al cervell? Perquè sí, és la infecció d'os, és l'únic problema que pot haver, que és mort. Bueno, per... sí. Però clar, això és amb tot, eh? Qualsevol moment en què t'obren,
si, no, si, si hi ha una infecció, el cas més greu és la mort, perquè una infecció d'os pot portar a conseqüències negatives. Sí, pots quedar-te en coma i de la coma pots... Sí, però... Clar, és molt baix el risc. Moltes gràcies. Tenim temps per l'última pregunta? Bueno, per aquí, no. Hi ha algú altre? Eh? Sí. La meva pregunta era, amb aquestes extensions dels sentits, no et fa por el fet de crear una dependència o que el sentit, una persona, per exemple, que ja tingui un sentit de l'oïda desenvolupat o el que sigui, es torni mandrós i es creï la dependència? És el contrari. El que fa una extensió de sentits és estimular i despertar els sentits que ja tenim. Almenys en el meu cas, ha extès molt més bé el meu sentit de l'oïda, a conseqüència també ha extès la meva percepció del que veig i fa el contrari. Jo crec que l'extensió de sentits estimula els sentits que ja tenim i ens els desperta. Penso que molts dels sentits que a la Fundació volem desenvolupar són sentits que ja existeixen, són sentits que altres espècies animals ja tenen. El fet d'escoltar a través de l'os ho fan els dofins, saber on és el nord, els taurons ja ho saben, tenen detectors de camps electromagnètics, ells saben on és el nord, els ocells poden percebre ultravioleta, els gossos poden escoltar molt millor que nosaltres. Sí, són sentits, extensions de sentits que ja hi són, i doncs, a través dels animals ens podem inspirar i aprendre com els hi funciona a ells i com podem fer el mateix cibernèticament, i això ens farà no només créixer els nostres sentits, sinó entendre millor on som i percebre millor la realitat. No crec que no redueixi cap altre sentit que tinguem. Almenys a mi no m'ha passat. No, perquè el dispositiu no és un objecte extern, és una part del teu cos. No ho veiem com un element, com un ordinador o un mòbil, que sí que potser depèn d'un objecte. Si és part de tu, no depens d'ells. Si depenem de la nostra mà, sí. Depenem dels nostres ulls, també, i també dependrem de les nostres extensions cibernètiques. Però és que tots els sentits que nosaltres tenim ens els hem creat nosaltres. I per què hem de seguir, per què hem de parar d'extendre els nostres sentits quan som fora de la panxa de la nostra mare? Podem seguir, o sigui, no hi ha per què aturar-nos quan naixem. Podem seguir fent el mateix que hem fet dins de la panxa. Extendre els sentits i créixer amb les percepcions. Jo crec que a poc a poc no veurem tanta diferència entre els elements cibernètics i les parts del cos, perquè arriba un moment que tu físicament no notes la diferència. Jo no ho veig gens diferent, això, a un braç, ja. Molt bé, doncs no tenim temps per més, perquè hi ha alguns que teniu classe i no podeu arribar tard. És molt interessant, segur que teniu moltíssimes preguntes, però malauradament ho hem deixat aquí. Però ja sabeu, si algú està interessat en treballar en temes d'aquests, en col·laborar amb la seva fundació, doncs contacteu amb nosaltres, amb l'Ignasi, amb el Toni o amb mi mateix directament, i crec que d'aquí poden sortir idees i col·laboracions molt importants. Vale? Doncs gràcies per la vostra assistència i sobretot gràcies per la presència del Nil i un fort aplaudiment per ell. Gràcies.